Doncs per mi la recerca és com un camí que pot seguir tothom, no només els investigadors, per trobar resposta a allò que ens apassiona i ens motiva. Tinc la sort d'estar centrada en estudiar el liró gris i de tirar endavant el que és el projecte Liró. Aquest és un projecte centrat en estudiar aquesta espècie a Catalunya, però també posar les bases d'un seguiment a tota l'àrea de distribució de l'espècie a la península Ibèrica i no només quedar-se aquí, sinó intentar que ens serveixi per trobar eines també per poder gestionar correctament aquestes poblacions i no només estudiar el liró gris, sinó donar-lo a conèixer, ja que tot i que és una espècie present en els nostres ecosistemes, també encara molta gent la desconeix. Doncs alguns dies a l'any, sobretot coincidint amb l'època de més activitat del liró gris, l'època de reproducció, cap a l'estiu o a principis de tardor, aprofitem per fer jornades de divulgació i de participació ciutadana, on la gent, famílies poden venir a conèixer el que és el projecte i també donem a conèixer l'espècie a través d'una xerrada i després d'una petita sessió de camp revisant les caixes niu, en què aquell dia la gent pot ser científic revisant caixes niu i estudiant els lirons. Poden veure com és l'espècie i quin és el mètode que utilitzem per estudiar-lo. Ens vam centrar en el liró gris per diferents motius. El primer és perquè ningú ho estava fent. Per altra banda, és una espècie que és molt interessant i que té una biologia molt concreta. Aleshores és un animal que només viu en el bosc caducifoli, a poder ser bosc caducifoli madur. Això el fa una espècie molt sensible als canvis ambientals que poden afectar en aquest hàbitat i això el fa un bon bioindicador. Per tant, l'estudi d'aquesta espècie al llarg del temps ens permet entendre algunes de les causes dels canvis que es produeixen en aquests ecosistemes. I per altra banda, també aquí a Catalunya tenim les poblacions més al límit de distribució de tota la península Ibèrica i que les trobem aquí al Montnegre i al Montseny, unes poblacions una mica peculiars respecte a les poblacions de més al nord i això, el fet d'estar al límit de distribució i al marge d'àrea les fa també vulnerables. La vida del liró la podem dividir en dues parts diferenciades, el que és el període actiu i el període inactiu. El període actiu comença de primavera fins a finals de tardor, amb el pic de màxima activitat a l'estiu quan els animals s'aparellen i es reprodueixen, i el període inactiu coincideix amb l'època desfavorable que és l'hivern, on el liró gris és capaç de passar tot l'hivern dormint, hivernant, que és un petit mamífer que pot viure fins a 9 o 10 anys. Per estudiar el liró gris s'ha fet pensar un mètode específic per estudiar-lo i ho hem aconseguit mitjançant les caixes niu i que juntament amb una alta periodicitat de revisions d'aquestes caixes cada 15 dies ens permet obtenir molta informació de la biologia i el comportament d'aquesta espècie. Per realitzar el mostreig de camp som un equip de 2 persones, és el mínim per garantir la seguretat, per enfilar-nos a dalt als arbres i per poder manipular bé els animals. I puntualment també tenim col·laboracions de voluntaris i estudiants que volen aprendre sobre l'espècie i donar un cop de mà al projecte. I mitjançant un mètode de captura, marcatge i recaptura dels animals, el que fem és enregistrar cada vegada que revisem les caixes dades de pes, d'estat, de composició dels nius, de cria, i tot un seguit de dades demogràfiques, genètiques, reproductores, que ens han de permetre obtenir i conèixer els patrons reproductius i comportamentals d'aquesta espècie, d'aquestes poblacions que tenim aquí. Penso que soc molt afortunada d'haver pogut treballar tots aquests anys amb aquesta espècie, amb el liró gris, i he après moltes coses d'ella, però no només d'ella i de la biologia, sinó també aprens coses treballant al camp i amb aquest tipus de feina d'un mateix. És com una manera de viure.